Hola, què tal? Molt bona nit. L'equip de govern municipal, encapçalat per l'alcalde Jordi Ballar, s'ha reunit avui al llarg de tot el dia per tancar les línies estratègiques del pla de mandat per als propers 4 anys. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars al sumari. Els col·lectius de risc s'han començat a vacunar contra el virus de la grip. Fins al 30 d'octubre s'administren dosis per a majors de 60 anys, malalts crònics, embarassades i personal sanitari de serveis públics. La Jornada Professional de Comerç de Secot se centra en l'anàlisi del punt de venda. El sector afronta el repte de les noves tecnologies amb les possibilitats del comerç electrònic i les xarxes socials. El Terrassa perd escó i encadena la tercera derrota. Els de David Pirri van tornar a demostrar la seva debilitat defensiva i se situen a només 2 punts dels llocs de descens directe. Terrassa acull el 67è concurs nacional de colles sardanistes a la plaça Nova. Després d'un frec a frec fins al final, la colla Sabadell ha estat la vencedora. L'equip de govern municipal, encapçalat per l'alcalde Jordi Ballar, ha fet avui una sessió de treball dedicada a tancar les línies estratègiques del Pla de Mandat 2015-2019, que està ja en la fase final de redacció. La sessió de treball ha tingut lloc al llarg de tot el matí, fins després de dinar, al Centre Cívic President Macià. Demà l'alcalde farà públiques aquestes línies de treball a partir de les quals es basarà la tasca de l'Ajuntament de Terrassa durant els propers 4 anys. Us explicarem àmpliament els resultats d'aquesta reunió a l'informatiu de demà al migdia. Avui ha començat la campanya de vacunació contra la grip. Els col·lectius de risc ja s'han començat a vacunar per prevenir aquesta malaltia i les seves complicacions. Els experts diuen que la grip d'aquest hivern i la seva vacuna seran molt similars a la de l'any passat. A Terrassa s'hi podrien arribar a administrar unes 20.000 dosis. 150 dosis administrades al CAPES en la primera jornada de la campanya de vacunació contra la grip. Del 19 al 30 d'octubre, els centres d'atenció primària del Consorci Sanitari de Terrassa obren agendes per vacunar específicament els col·lectius de risc, majors de 60 anys, malalts crònics, embarassades i també el personal sanitari i treballadors dels serveis públics. També és molt important que es vacunin tot el que és personal que treballi en serveis sanitaris, que aquesta costa molt més que es vacunin. I després personal que treballi en serveis públics, siguin bombers, forces i cossos de seguretat i qualsevol persona que treballi en serveis públics, és molt important. La vacuna, segons Vilalta, és molt efectiva, sobretot per a les persones incloses en els grups més vulnerables. Perquè el que fa és minimitzar els problemes respiratoris o secundaris a una grip que una persona que no tingui factors de risc la passa molt més lleu. A partir del novembre i fins a exaurir les dosis subministrades pel Departament de Salut, es continuarà administrant la vacuna a les persones que ho sol·licitin, però ja demanant hora a infermeria. L'any passat es van administrar 18.000 vacunes i aquest any es podria arribar a les 20.000. Les soques que s'han inclòs en aquesta vacuna es decideixen abans de la temporada gripal, a partir dels virus que circulaven l'any passat. Els experts diuen que la grip d'aquest hivern i la vacuna seran molt similars a les de l'any passat. Unes 350 terrassens participen a la novena marató de donació de sang. La campanya ha portat per eslògan «Us cedim el testimoni» i ha estat organitzada pel Banc de Sang i Teixits de l'Ajuntament, l'Associació de Donants de Sang del Vallès Occidental i també Mútua. Els terrassencs s'han tornat a volcar amb el Banc de Sang i han participat activament de la novena marató de sang des de dijous fins dissabte. La campanya ha portat per eslògan «Us cedim el testimoni» i ha estat organitzada pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament, l'Associació de Donants de Sang del Vallès Occidental i la Mútua. En total, prop de 350 donants que han contribuït a engrandir les bosses de sang disponibles a Catalunya.
Anem bé, tenim a data d'avui al voltant de 8.000, 9.000 bosses de sang amb estoc, això vol dir que tenim sang per 8-9 dies, és el que tenim habitualment d'estocs i és el que toca tenir. Enguany, com a novetat, s'ha volgut involucrar diferents entitats i associacions de la ciutat. Entre les activitats programades per dijous, divendres i dissabte, ha destacat les degustacions de fruita fresca i de iogurts i altres refrigeris i actuacions de grups de cultura popular amb cercaviles pel centre de la ciutat. Nosaltres estem contents per al número de donants, però estem contents també per al fet que aquesta vegada, a diferència de l'anterior marató, hem trobat que venia moltíssima gent de primera vegada. I, de fet, aquest és el gran fet important de la marató de donació de sang, no? Que podem aconseguir que vinguin persones que vinguin per primera vegada. A part d'això, és impressionant la quantitat de gent que s'ha posat en marxa aquesta vegada. El Banc de Sang prepara una gran edició per l'any que ve, ja que celebraran el 10è aniversari de Maratons a Terrassa. Una jornada de la SACOT ha analitzat avui les possibilitats de les noves tecnologies en el comerç, el gran repte que ha de fer front ara al sector. Des de la patronal vallesana es convida al petit comerç a provar sense por les possibilitats del comerç electrònic i les xarxes socials, i és que tenen un cost relativament petit i, en canvi, poden suposar un mercat molt gran. La tradicional jornada professional de comerç organitzada per SECOT s'ha centrat en la seva 13a edició en l'anàlisi del punt de venda. Experts de diferents àmbits han analitzat al llarg del matí tant els aspectes interns i externs del negoci com els funcionals. L'objectiu de les diverses xerrades ha estat pensar en el canvi estratègic que cal fer per atendre el client i identificar aquells aspectes de la gestió que donin un valor afegit, així com despertar l'interès del client i el desig de compra. Feia temps que volíem tornar una mica a el que són els orígens, a veure què ens està passant a dintre, què podem fer nosaltres per millorar. I aquest any el que hem fet és centrar-nos en això, analitzant el punt de venda, o sigui, mirem què estem fent, de quina manera ho estem fent i què podem fer per millorar-lo amb eines que nosaltres tenim al nostre voltant. Coneixedors de les claus en el tracte personal amb el client, el comerç afrontarà el necessari repte de les noves tecnologies. Dues vessants indispensables per estar al dia, ampliar el nínxol de mercat, millorar l'experiència de compra i la satisfacció del client. No tenim que pensar en grans estratègies de mercat i fer grans plans per fer canvis, sinó que en un moment determinat podem provar si allò ens va bé o no ens va bé. Som realment les mides, en funció de les mides que tinguem, som els petits i mitjans, és fàcil poder-nos bellugar. Llavors això és un avantatge que tenim, per tant penso que no ens costa res fer-les servir. Per això, Escuder convida el petit comerç a provar sense por les possibilitats del comerç electrònic i les xarxes socials. Assegura que tenen un cost relativament petit i, en canvi, poden suposar un mercat molt gran. El passat estiu, el Col·legi d'Aparelladors de Barcelona va celebrar unes eleccions internes que també van comportar canvis en la delegació de Terrassa. Així, el veterà Jaume Casas ha donat pas al jove arquitecte tècnic Bernat Navarro com a nou delegat a la nostra ciutat. Amb Navarro hem parlat dels seus objectius al capdavant de la delegació, uns objectius que passen per la introducció de noves tecnologies també i per la captació dels aparelladors més joves. Aquest estiu hi ha hagut eleccions al Col·legi d'Aparelladors de Barcelona. La terrassenca Rosa Remolà ha estat la presidenta els darrers 8 anys, el temps màxim que permeten els estatuts, i ha estat substituïda per Jordi Gossalves. De la mateixa manera, també hi ha hagut canvis a la delegació del Col·legi de Terrassa. El veterà Jaume Casas ha donat pas al jove Bernat Navarro, arquitecte tècnic que ja ha dirigit el seu propi despatx professional. Navarro té clar que un dels objectius del Col·legi d'Aparelladors ha de ser, d'una banda, la introducció de noves tecnologies i, de l'altra, la captació de més joves. De la universitat a nosaltres no hi ha un camí directe, no hi ha un pont directe. El que estem treballant amb aquesta comissió júnior, per exemple, és que les comissions d'estudiants sàpiguen que hi som i que els volem ajudar i que podem informar. Els aparelladors també són coneguts com els tècnics de capçalera dels edificis. El col·legi vol que aquesta condició sigui més coneguda i prestigiada en uns moments en què la crisi ha fet créixer la demanda de rehabilitacions i remodelacions, àmbit en el que són especialistes. El que sí que és cert és que ara mateix s'està començant a moure, ja no només obra nova, més reforma, més rehabilitació, més algú d'obra nova, però s'està començant a activar una mica tot. Nosaltres ho hem notat,
nosaltres hem notat, ho estem notant. Considerem doncs que considerem i defensem que som els indicats doncs per tirar endavant doncs totes aquestes obres de rehabilitació, de reforma i per fer la direcció facultativa de la obra nova. La reactivació d'habitatges que van quedar aturats necessitaran d'una revisió del seu estat per part dels aparelladors, però per fer això primer necessitaran les llicències dels ajuntaments. La Biblioteca Central ha acollit la segona jornada de ciència i art dedicada a la sostenibilitat. Paral·lelament, s'han realitzat activitats artístiques, com ara l'elaboració d'una obra d'art en relació a la temàtica tractada en el mateix recinte. La Biblioteca Central ha acollit la segona jornada de ciència i art dedicada a la sostenibilitat, una iniciativa que ha comptat amb diferents ponències i un debat final. El microbiòleg i coordinador de la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat de l'UPC, Jordi Morató, ha parlat sobre repensar la transformació a les ciutats i també ha intervingut l'arquitecte ECODA i Premi ECOARC de Joves Promeses, Xavier Santodomingo. Per la seva banda, el catedràtic de Física de la Universitat Autònoma i secretari de Medi Ambient i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, Josep Enric Llebot, ha assegurat que la situació a casa nostra pel que fa al canvi climàtic no és gaire diferent a la de la resta del món. Hem pogut anar al darrere dinar estudiant des de fa bastants anys, però en concret des de més de 10 anys, els impactes del canvi climàtic i llavors s'han pogut identificar els riscos principals, diríem, en sentit, en termes de quins llocs són més vulnerables, com és els Pirineus i el Delta de l'Ebre, i quins aspectes dels canvis ambientals ens poden ser més perillosos. En aquest cas, tot i que augmentarà la temperatura, els aspectes més perillosos és justament amb la disponibilitat d'aigua. Paral·lelament, s'han realitzat activitats artístiques com l'elaboració d'una obra d'art en relació a la temàtica tractada en el mateix recinte. El regidor de Cultura, Jordi Flores, ha fet la cloenda de l'acte. La cantant Anna Alàs s'ha incorporat a l'equip del CEM, més en concret al grau professional del Centre d'Estudis Musical. Anna Alàs i Jové és mezzosoprano i actualment resideix a Berlín. Tot i així, podrà compaginar la seva activa carrera musical als escenaris internacionals amb la docència del CEM com a professora associada. L'acte de presentació oficial d'Anna Alàs com a professora del CEM es va fer aquest passat divendres amb la participació de la cantant Alicia Martínez Bonfill i la pianista Lamaya Bersmel. Va ser presentat pel director del CEM, Ramon Rius, que per cert està aquesta nit convidat al programa Quarto de Reixa i serà entrevistat pel company Francesc Simó. Bona nit, comencem a parlar d'esports i ho fem amb Joan Gutiérrez com cada nit i comencem parlant de Terrassa, no? Sí, Laura, bona males nit. Notícies, sí, bona males nit. Notícies d'aquest Terrassa que no comença d'arrencar, no acaba d'arrencar i la veritat és que ja suma una nova derrota i aquesta també que fa mal, la que va patir aquest passat diumenge, ho expliquem tot seguit. Bona nit al Terrassa. Continua en trajectòria descendent. Després d'un inici de temporada esperançador, els de David Pirri es troben a 2 punts dels llocs de descens. Una fluixa primera part al camp de l'Escó va condemnar els agarencs, que van acabar perdent per 3-1. És la tercera derrota consecutiva per un equip que ja ha encaixat 19 gols en només 9 partits. El Terrassa Futbol Club encadena 3 derrotes consecutives i ja és la defensa més golejada de la competició amb 19 gols. Aquest diumenge ha perdut per 3-1 al camp de l'Escó i ja es col·loca a només 2 punts dels llocs de descens directe. La gran novetat en l'11 titular ha estat a la porteria, amb l'entrada de Pau Núñez, que debutava a la Lliga, en el lloc de Barragán. Només un quart d'hora han tardat els de Miguel Rubió en posar-se per davant. Una centrada de Víctor Bartomeu l'ha rematada al fons de la porteria Virgili, avançant-se al seu defensor. Els de David Pirri, però, no han llançat la tovallola i en el minut 25 han aconseguit equilibrar de nou el partit. Marc Vilajosana, que s'estrenava com a golejador, ha aprofitat una assistència d'Aaron Bueno per fer l'1-1. L'alegria dels agarencs, però, només ha durat 4 minuts. El Terrassa ha tornat a demostrar la seva debilitat defensiva en jugades a pilota aturada i Massana, de cap, ha fet el 2-1. Aquest gol ha fet mal als agarencs, que poc després han encaixat el tercer. Fidel al que vol l'entrenador, la defensa del Terrassa ha volgut treure la pilota des del darrere sense regalar-la i d'això se n'ha aprofitat l'Escó.
Aaron perd la pilota y Víctor Bartomeu supera un descolocat Pau. Te penaliza muchísimo el balón parado. Con el empate venimos arriba y con el empate pues bueno, pues estamos ahí muchísimo mejor y otra jugada balón parado pues te mata. Luego el tercer gol es un gol propio de lo que buscamos, de lo que queremos. No hay nada más que decir. El Terrassa no ha tingut capacitat de reacció en el segon temps, tot i jugar amb un home més l'últim quart d'hora de partit. Diumenge rep el Vilafranca. La trajectòria és totalment oposada al Terrassa Futbol Club 1906, que està disposat a donar el salt a la tercera divisió. El conjunt de José Luis Duque continua ocupant plaça de promoció d'ascens a un punt del líder al Balaguer després de sumar dissabte la cinquena victòria a la Lliga. Els agrencs es van imposar per 1-3 al camp del Cué, al Redis de Reus. Corbi, de penal, va avançar als de Duque al quart d'hora de joc. Resultat amb el que es va arribar al descans, que és el gol de Corbi. Als 8 minuts del segon temps, Cadmo va fer el segon pel Terrassa en 1906, però en la següent jugada, Pau Castillo va retallar distàncies pels reusencs. És la jugada que veurem a continuació dels reusencs aconseguint l'1-2. Els de Duque, però, no van desaprofitar l'ocasió per emportar-se els 3 punts cap a Terrassa i Cadmo va fer l'1-3 a 3 minuts pel final. I a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, primera derrota pel Club Egara. Els de Patricio Quina no van poder celebrar la classificació per al Cao 16 amb una victòria davant del Club de Campo, un dels partits exigents de la temporada. Els ratllats no van ser eficients en atac i els madrilenys es van emportar els 3 punts en guanyar per 1-3 al Pla del Bonaire. L'Atleti, per la seva banda, va guanyar per idèntic resultat al camp de l'Atlético San Sebastián. El Club Egara ha sumat aquest diumenge la primera derrota a la Lliga després de perdre a casa davant del Club de Campo per 1-3. Els de Patricio Quinan baixen diferents llocs a la classificació, tot i que tenen un partit pendent al camp del Júnior per la seva participació a l'Eurohockey League. Aquest es jugarà dijous. Els ratllats han portat la iniciativa durant els primers minuts, però ha estat el conjunt madrileny qui millor ha definit a porteria. L'argentí Lucas Martínez, un dels fitxatges d'aquesta temporada, ha superat Quico Cortés en el minut 9. L'Egara, però, ha reaccionat bé i Xavi Aguilar ha empatat 4 minuts més tard. En el segon quart ha continuat la igualtat i els dos equips han disposat d'ocasions per marxar amb avantatge al descans. El Club de Campo ha encarrilat la victòria a la represa. Només s'havien complert 4 minuts quan l'alemany Philip Forster ha aprofitat una centrada per banda dreta per fer l'1-2. A l'inici de l'últim quart ha arribat la sentència. Un mal refús del porter de l'Egara l'ha convertit Lucas Martínez en l'1-3 definitiu. Creo que la diferencia estuvo que ellos cuando nos han llegado han metido gol y nosotros, bueno, hemos tenido durante más de 3/4 partes el control del partido, pero sin ocasiones que generaran mucho peligro y eso creo que no fuimos inteligentes a la hora de poder marcar o en el momento preciso que tuvimos para marcar. L'Atlètic, per la seva banda, ha guanyat per 1-3 al camp de l'Atlético San Sebastián i continua encapçalant la classificació amb el Polo. Tots dos equips han guanyat els 4 partits disputats fins ara i sumen 12 punts. Vamos. I en categoria femenina, resultats similars pels equips de casa. El Club Deportiu Terrassa, que jugava a les Pedritxes, va perdre per 0-4 contra la Reial Societat. L'Egara, en canvi, es va emportar el triomf en guanyar a domicili el Jolaseta per 0-2. La victòria de fa una setmana al camp del Polo no ha tingut continuïtat per al Club Deportiu Terrassa, que aquest diumenge ha sumat la segona derrota a la divisió d'honor femenina. El conjunt de les Pedritxes ha perdut per un clar 0-4 amb la Reial Societat, un dels equips més forts de la Lliga. Tot i el resultat final, l'equip de Ferran Díaz ha fet un bon partit i en el primer quart ha pogut avançar-se en el marcador. La portera basca i la falta de punteria han evitat que les vermelles es col·loquessin per davant en el marcador. Ha estat en el segon període, quan la Reial Societat ha encarrilat el triomf amb 2 gols. En un contracop molt ben portat per tot l'equip, Maider Altuna ha superat la portera del Club Deportiu Terrassa amb un xut col·locat. 2 minuts més tard ha estat Lucía Ibarra qui ha ampliat les diferències, arribant-se amb el 0-2 al descans. La sentència ha arribat als 4 minuts de la represa. Una pèrdua de la bola del Club Deportiu Terrassa en línia defensiva ha permès Ibarra fer el tercer. El 0-4 definitiu ha estat obra de Patricia Maranya, amb un gran llançament de penal córner. Tenen un equip molt fort, amb gent de la selecció, gent que juga molt bé,
Però estem a la bona línia, vull dir, nosaltres elles ens han xutat 6 vegades, ens han fet 4 gols, nosaltres hem tingut 3 penaltis, hem arribat a la primera part amb un 0-0, hem tingut 2 opcions de poder marcar, la seva portera ha fet 2 paradons impressionants i estem a la bona línia. Venim de tenir 6 punts a la Lliga de 12 possibles i vull dir, home, va bé, va bé, va bé, la cosa va bé. Per la seva banda, el club Egara s'ha refet molt bé de la derrota de la passada jornada contra el San Pablo Valdeluz i ha guanyat a domicili el Colaceta per 0-2. I a la divisió d'honor masculina de waterpolo, a poc el club Natació Terrassa va mostrant el caràcter i el joc de la temporada passada. Dissabte tenia un partit complicat contra el Canoe de Madrid. Els de Dida Covacho van fer tot un recital defensivament i un parcial de 3-0 en els últims 8 minuts els van permetre sumar la segona victòria de la temporada. El Club Natació Terrassa ha aconseguit aquest dissabte la segona victòria de la temporada a la primera casa a la piscina de l'àrea olímpica. Ho ha fet davant del Real Canoe per 7-3. El marcador final, però, no reflecteix la igualtat entre els dos equips. Una igualtat que no s'ha trencat fins l'últim quart amb un parcial de 3-0 a favor de la natació. De fet, el primer gol del partit ha estat per als madrilenys, que han sortit més entonats i s'han apropat més a la porteria d'Iñaki Aguilar. L'equip que dirigeix Dida Covacho, però, s'ha tret la son de les orelles i ha remuntat amb un gol del contraatac i un excel·lent llançament de Sánchez Campos, que amb dos gols ha estat el màxim anotador del partit. A partir d'aquí, l'alternança de gols a les dues porteries ha estat constant fins al 4-3, amb el que s'ha arribat a l'últim quart. En els moments finals i decisius, el Natació ha estat molt millor. Covacho ha destacat l'exigència d'aquest partit. Aquests són els partits que jo crec que a tot entrenador li agrada estar i li agrada guanyar-lo. Perquè són partits on com a entrenador t'exigeix molt, perquè necessites anar fent molts canvis, perquè com que la intensitat és molt alta, necessites que la banqueta et vagi rodant molt. A sobre la banqueta avui ens ha funcionat perfecte, des del primer fins a l'últim, i aleshores aquestes coses són fantàstiques. El Natació Terrassa 5è a la divisió d'honor. La setmana que ve hi ha derbi comarcal amb el Rubí. Aquest cap de setmana s'iniciaven els Jocs Esportius Escolars, organitzats pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, i ho va fer amb un nou model basat en el programa En Volem 5. Es tracta d'una eina en què els diferents agents implicats en un partit han de puntuar el comportament, l'actitud o el respecte cap als altres. Els Jocs Esportius Escolars han donat el tret de sortida a la competició aquest cap de setmana. Ho ha fet amb la gran novetat d'aquest curs, l'aposta del Consell Esportiu per un nou model d'esport escolar. Seguint les directrius del Consell Català de l'Esport, s'ha posat en marxa el programa En Volem 5, una eina en què els diferents agents implicats en un partit han de puntuar el comportament, l'actitud o el respecte cap als altres. Nosaltres ens hem avançat una miqueta, perquè l'any passat ja ho vam provar, ens hem avançat perquè realment hi creiem, no és perquè hi hagi les directrius, sinó perquè creiem que hem estat molts anys fent unes campanyes teòriques de valors i per què no posar-ho en pràctica i que la gent sigui poder... L'únic que volem és conscienciar una miqueta més a la gent de quins són els valors que es transmeten mitjançant l'esport. D'aquesta manera, la figura de l'àrbitre convencional queda substituïda per un tutor de joc i s'introdueix un nou element que també valora diferents aspectes de l'equip, el tutor de grada. Molt positiu, la veritat que sí, perquè pels nens és un incentiu, no? La veritat és que, hi ha nens que comencen ara amb el bàsquet i el fet de sentir-se motivats perquè si perden un partit tenen per un bon comportament de fer equip, doncs que tinguin l'oportunitat d'agafar punts, doncs jo crec que és molt bo per ells, no? Els entrenadors, igual que els pares, valoren que els nens van ser els primers en entendre i aplaudir el nou model. La dinàmica en general ha de ser la mateixa, però sempre hem d'implementar una mica més el bon comportament, que sempre hi ha algun nen que és una mica més pícaro, diguem-ne, i s'ha implementat una mica més la bona educació, el bon comportament i que no plorin i s'ha de fer tot això. En el cas del partit d'aquest dissabte entre l'Escola Vedruna i l'Abat Mercet, el bon comportament demostrat durant tot el partit ha fet que un cop acabat el maig, el tutor de joc ensenyés la targeta verda a tots dos equips. Doncs ho vam comentar l'altre dia, Laura, aquest model de... no model esport escolar, en Volem 5, l'hem vist una miqueta en escena i hem vist una miqueta la implicació d'aquests agents, del públic, dels entrenadors, també dels tutors de joc, que són els àrbitres, en definitiva, els valors per sobre de tot. Clar que sí, a veure si funciona. A veure si funciona, ja un any per endavant. I s'estan inculcant aquests valors en el món de l'esport. Gràcies, Ivan. Vinga, adéu, bona nit. Bona nit.
Terrassa ha acollit una nova edició del concurs nacional de colles sardanistes a la plaça Nova. Després d'un frec-a-frec fins al final que s'ha decidit en petits detalls, l'avançadora ha estat la colla Sabadell, que ha destacat el bon nivell de la final. L'entitat, que ja va guanyar l'any passat, ha repetit victòria. Terrassa ha acollit aquest diumenge el 67è concurs nacional de colles sardanistes, una cita clau en el campionat de Catalunya i que ha decidit el guanyador. La plaça Nova ha estat l'escenari on s'ha disputat la final en categoria veterana. La música, un cop més, ha anat a càrrec de la Copla Juvenívola de Sabadell. Enguany, després d'un frec-a-frec apassionant fins al final, que s'ha decidit en petits detalls, l'avançadora ha estat la colla Sabadell, que ha destacat el bon nivell de la final. L'entitat ha repetit victòria, però la competició els ha deixat un regust de boca diferent. L'any passat veníem aquí amb un avantatge prou clar, com perquè era més fàcil perdre el campionat que guanyar-lo, perquè ho teníem molt, molt clar. Avui no, avui anàvem a... Hi havia una colla, la colla de Toc de Dansa, que ha fet una temporada excepcional. Estava per davant nostre, no havia manera d'atrapar-los i avui era l'última opció. L'hem atrapat avui. És aquestes colles que et sap greu perquè ells haurien d'haver guanyat, nosaltres hauríem d'haver guanyat, perquè tots han fet... Però, gràcies a Déu, hem tocat a nosaltres. Hem patit molt perquè hem arribat a la final molt igualats i la prova està que hem hagut d'anar als desempats, a la tercera opció. O sigui, que hem empatat primers i a la tercera opció, per dos puntets, jurat contra jurat, hem guanyat el campionat. Ja a la tarda ha tingut lloc a l'Auditori Municipal el 43è concurs individual de sardanes revesses, amb la participació de revessaires de tota Catalunya, que han competit per aconseguir una bona classificació de cara al campionat nacional. Divendres s'inaugurava una exposició sobre les masies de Terrassa a l'Arxiu Tovella de la placeta de Saragossa, la qual mostrava més de 200 fotografies, algunes inèdites. En els plafons es mostra fotografia antiga del fons de l'Arxiu Tovella, alguna d'inèdita, i fotografies actuals de Montse Saludes. La sala d'exposicions de l'Arxiu Tovella acull l'exposició Masies de Terrassa, una mostra que s'ha inaugurat coincidint amb la festivitat del patró de la pagesia catalana, Sant Galderic. L'Arxiu Tovella, conjuntament amb la Fundació Terrassenca de Sant Galderic, són els responsables del que és la quarta exposició fotogràfica sobre les masies de Terrassa. Està comissariada per la fotògrafa Montse Saludes i restarà oberta fins al proper 31 d'octubre. La novetat d'enguany és que l'exposició està integrada per més de 200 imatges de les masies agrupades en 40 plafons de gran format. En els plafons es mostra fotografia antiga del fons de l'Arxiu Tovella, alguna d'inèdita, i fotografies actuals de la fotògrafa Montse Saludes realitzades durant els darrers dos anys. Aquesta mostra té el suport de l'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona i l'obra social La Caixa. Marxem. Recordeu que avui al Quarto de Reixa, el programa d'entrevistes de Quico Simó, tenim com a convidat el director del CEM, del Centre d'Estudis Musicals, Ramon Rius. Gràcies per la vostra atenció i també ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Fins demà, molt bona nit.